Paisatge del Cap de Creus, Salvador Dalí Domènech, 1908. Salvador Dalí està molt ben representat al fons del Museu Abelló a través d'una gran col·lecció de documentació de manuscrits de Salvador Dalí anteriors a l'any 1929 que van ser rescatats i estudiats en aquest catàleg Salvador Dalí, lletres i ninots. D'entre el fons Dalí al Museu Abelló hi ha un quadre que jo trobo especialment interessant, que és un quadre, una marina d'inicis de joventut de Dalí. És molt interessant, no tant per la seva qualitat, perquè es nota que és una obra d'inicis, de preparació, en què el pintor està experimentant, però és molt interessant perquè d'aquesta època n'hi ha molt poques. La marina del Museu Abelló de Dalí té moltes semblances amb una altra que es conserva al Museu Dalí de Sant Petersburg, a Florida, i on veiem un esquematisme on hi ha unes grans taques de color, on no hi ha una precisió extrema com després farà el Dalí més conegut amb el dibuix, amb el traç, sinó que ell traça més aviat figures esquemàtiques o trossos esquemàtics on el color es barreja d'una manera molt impròpia del Dalí posterior. El quadre segurament representa la infància de Dalí, tan lligada al món de Cadaqués, els viatges en barca amb el seu pare, el fet que ell, en les seves pròpies memòries, recorda amb una especial devoció les sortides en barca amb el seu pare, i tot això queda representat a través d'aquesta mirada que no diríem romàntica, però tampoc és aquella mirada freda que després Dalí utilitzarà amb el surrealisme.